L'Ajuntament no pretén ser la competència ni de sales eh, musicals ni dels promotors, molt al contrari. L'Ajuntament té que sentar-se no només en els músics com va fer ahir, sinó també amb els promotors i les sales per a trobar aquesta sinergia perfecta on poder col·laborar per a dignificar el treball dels nostres músics a Castelló. A més a més, l'Ajuntament ja està treballant en el sentit de parlar, de convenir, de com trobar la forma idònea per a parlar amb altres administracions locals, no només a la província de Castelló, sinó arrel del País Valencià, per a ser la plataforma impulsora per tal que els nostres músics puguen ser exportats. És a dir, és una forma de fer marca de Castelló i exportar la marca de Castelló a través dels nostres músics.